Què és per a tu un dia perfecte? Tothom desitja tindre un dia perfecte, però per a cada persona pot ser molt diferent. Un dia perfecte és una cosa molt personal. Cada persona imagina un dia perfecte d'una manera distinta. Hola de nou, estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Per a algunes persones, el dia perfecte és molt diferent de la seva rutina habitual del dia a dia. Necessiten que passen coses realment especials i diferents. Necessiten que ocorreguen coses que porten tota la vida desitjant. En canvi, hi ha altres persones per a les quals un dia perfecte pot ser molt paregut a la seva rutina habitual. La tranquil·litat, la zona de confort i la seguretat són els elements que més els agraden. Un dia perfecte pot ser tranquil o pot ser molt actiu. Algunes persones prefereixen alçar-se tard. Altres prefereixen començar el dia prompte. Algunes necessiten silenci pel matí. Altres necessiten música o conversa. Cada persona té el seu estil. Cada persona té els seus hàbits. Per a moltes persones, un dia perfecte comença sense presses. S'alcen amb calma. Tenen temps per a esmorzar. Disfruten del cafè o del te. Miren per la finestra. Respiren i comencen el dia a poc. Este inici tranquil ajuda el cos i ajuda la ment. El dia pareix més fàcil quan comença amb calma. Altres persones prefereixen començar el dia amb energia. S'alcen prompte, fan exercici, ixen a córrer o van al gimnàs. Se senten actives, se senten fortes. Per a elles, un dia perfecte necessita moviment des del primer moment. El cos s'activa i la ment també. Per a alguns, un dia perfecte inclou treball, però no un treball amb estrès. És un dia productiu, un dia on tot funciona bé. Les tasques es completen, les idees són clares, hi ha concentració. El temps passa ràpid, però se senten satisfets al final del dia. El treball pot formar part d'un bon dia si hi ha equilibri. Per a altres persones, un dia perfecte és un dia sense treball. És un dia lliure, un dia per a descansar o per a fer coses diferents. Poden llegir, passejar, veure una pel·lícula o quedar amb amics. No hi ha pressió, no hi ha horaris estrictes. Només hi ha temps per a gaudir. L'entorn també és important. Algunes persones imaginen el seu dia perfecte a casa. És un espai tranquil, còmode, conegut. Altres prefereixen estar fora, en la natura, en la platja, en la muntanya o en una ciutat nova. El lloc canvia l'experiència. El lloc canvia l'ànim. La companyia és un altre element clau. Hi ha persones que volen compartir el seu dia perfecte amb família o amics. Parlen, riuen, mengen junts,
i gaudeixen de la connexió. Altres prefereixen estar soles. Necessiten silenci, espai i temps personal. Les dues opcions són vàlides. Tot depèn de la persona. El menjar també forma part d'un dia perfecte. Menjar bé, sense presses, amb sabors que ens agraden. Pot ser una cosa senzilla o una cosa especial. Un esmorzar tranquil, un dinar agradable o un sopar en bona companyia. El menjar crea moments. El menjar crea records. Hi ha altra gent a qui li agradaria fer el viatge de la seva vida. Altres voldrien anar a aquell restaurant que mai van poder permetre's. Hi ha qui defineix un dia perfecte si encadena 2 o 3 coses preferides. Per exemple, anar a l'estadi del seu equip favorit, menjar-se el seu entrepà preferit i, finalment, comentar el partit en la seva terrassa preferida amb els seus millors amics. Però ja hem dit que un dia perfecte no té per què ser extraordinari. A vegades és un dia normal i senzill, un dia equilibrat. No hi ha grans problemes, no hi ha estrès, tot fluïx, tot és més fàcil. Són eixos dies en què et sents bé, sense una raó especial. També hi ha xicotets detalls que fan un dia perfecte. Un missatge inesperat, una conversa agradable, un moment de silenci, una cançó que t'agrada. Són coses simples, però tenen molt de valor. Canvien el to del dia. I tu? Com és el teu dia perfecte? Prefereixes un dia tranquil o un dia actiu? T'agrada estar sol o amb altres persones? Prefereixes que siga un dia especial o un dia rutinari? Quins xicotets detalls fan el teu dia millor? Conta'm en comentaris com és el teu dia perfecte. Ara farem una revisió de les paraules més destacades del vocabulari d'aquesta lliçó. Si necessites més temps per assimilar cada concepte, pots parar el vídeo o tornar a veure la part que necessites. Perfecte. Perfecte significa que alguna cosa està molt bé o és exactament com ha de ser. Desitjar. Desitjar és voler alguna cosa amb ganes o amb il·lusió. Habitual. Habitual és allò que fem sovint, de manera normal o repetida. Prompte. Prompte significa abans de l'hora habitual. Presses. Anar amb presses és la sensació de no tindre temps o d'arribar tard. Energia. L'energia és la força o vitalitat que tenim per a fer activitats. Satisfet. Estar satisfet o estar satisfeta és sentir-se bé perquè alguna cosa ha eixit com volies. Equilibri. Equilibri és mantindre el nivell adequat entre diferents aspectes de la vida. Quedar. Quedar és acordar una hora i un lloc per a veure'ns amb algú. Entorn. L'entorn és el lloc o ambient que ens envolta. Ànim o estat d'ànim. L'estat d'ànim és l'estat de les teues emocions en un moment determinat.
Vàlid. Vàlid significa que és correcte, acceptable o que serveix per alguna cosa. Agradable. Agradable és allò que fa sentir bé, còmode o tranquil. Companyia. Companyia és estar amb altres persones per a no estar sol. Terrassa. Una terrassa és un espai exterior on pots seure, menjar o conversar. Extraordinari. Extraordinari és alguna cosa molt especial o fora del normal. Inesperat. Inesperat és allò que ocorre sense avisar o sense esperar-ho. Rutinari. Rutinari és allò que fem sempre igual, de manera repetida i habitual. Recorda escriure en els comentaris com és per a tu un dia perfecte. Fins ací el vídeo d'avui. Segueix practicant. La teua constància és la clau del teu aprenentatge. Ens veiem en el proper vídeo.